12:12. Si les parece, vamos ya a presentarles a nuestro invitado de hoy, Borja Vargas. Molt bon dia, benvingut, gràcies per estar avui amb nosaltres. Moltes gràcies. Els nostres oients diran, i bueno, segur que la majoria d'ells no cal que els diga qui és, perquè ja ho coneixen, però de tota manera diran, Borja Vargas, i per què? Bueno, pues perquè ha estat premiat. Són mencions especials, però això jo crec que són com a premis, no? Sí, jo ho considero, sí, també. Què ha sigut això? Perquè a més tens dos per dos treballs diferents. Sí, són dos projectes diferents, són dos projectes totalment que van per separat, però vaig presentar el primer concurs internacional que em presentava i vaig creure que estaven ja finalitzats i que podia presentar-los allí, i mira, al final estic molt content perquè els dos que he presentat, els dos han resultat en mencions d'honor, i al ser uns prèmits que tenen prou de prestigi en el món de la fotografia, la veritat que l'alegria, vamos, per partida doble. Quins són aquests guardons i quins són els treballs, Borja? Bueno, pues els guardons em vaig presentar al CIPA, no? Que són els International Photo Awards, són d'orígens dels Estats Units, i he guanyat en dos projectes, un sobre una dona, una de les supervivients de la catàstrofe de Txernòbil, i després he guanyat en un projecte de Gandia, sobretot del tema de la Setmana Santa, l'al·legoria que es fa tots els anys en Nazaret, sobre la mort de Cristo. I els dos, pues, bueno, els dos he tingut premi dels dos. Ja sé que vas decidir que te presentaves a aquest certamen internacional, ara te preguntaré com i per què, però com decideix uno que de repente va fer fotografia d'aquests aspectes tan diferents? Perquè, per exemple, el de Nazaret de la Setmana Santa, bueno, pues uno agarra la càmera i se'n va allí, és un dia i ja està, però el de Txernòbil no ho és així. No, Txernòbil és un projecte que portava ja des de feia molt de temps pendent de fer-lo, i la veritat és que volia haver anat quan feia 30 anys de la fusió del nucli, del desastre que tot el món coneix, i al final ha sigut en 31, no? Ha sigut en 31 anys, quan ha anat, quan feia el 31 aniversari, i no res, i la veritat és que anava molt preparat, fa molt de temps que vaig començar a documentar-me sobre el tema, a documentar-me sobre la gent que allí viu encara, són 46 persones les que viuen allí, i quan ja estava, crec que preparat en tota la documentació i tal, és quan vaig decidir fer el projecte, i no pensava presentar-lo, la veritat és que no pensava presentar-lo tan pront a un concurs. Però vaig fer una edició ràpida i la veritat és que vaig estar content en el resultat, i per això no m'ho vaig pensar i ho vaig presentar al concurs directament, i mira, al final bé. Per què Txernòbil? Perquè m'agrada molt el que és, crec que és un tema que avui en dia encara té unes conseqüències enormes, que la gent un poquet ha quedat un poquet oblidat, no? És com que és algo que fa moltíssim temps que va passar i que la gent s'ha oblidat un poquet, i vamos, no res comparable a la realitat, no? El desastre segueix, i volia viure-ho en primera persona, volia anar i veure què és el que va passar i conèixer de primera mà el que va passar allí, i així va ser. Bueno, encara queda, tinc que tornar, vull vull fer més cosetes allí, i la veritat era un tema que tenia molt de fer, i mira, al final ho vaig fer. Com va ser l'experiència? Vull dir, perquè has centrat el treball en una dona, no? Tinc, dos projectes paral·lels del mateix desastre. Per un lloc, el tema de Raisa, no? de la dona que viu allí, és un projecte fotogràfic sobre ella, no? El seu dia a dia, què passa i què fa en la població de Txernòbil. I després tinc un altre sobre totalment l'abandono que està patint, no? Eixa zona, que veritablement crec que em preocupava més reflexar això que el que és la pròpia radioactivitat, no? Que crec que és més preocupant que la zona està caigant en un oblit totalment, se ho està menjant la natura, està menjant-se tota la zona, i crec que això la gent no és conscient de que el que és la població de Txernòbil va desaparèixer. En poc de temps això desapareixerà totalment, estic totalment segur. Efectivament.
Quant de temps per a poder fer aquest projecte, Borja? Jo crec que és més el test de preparació que veritablement el que estàs fent allí fotos. Crec que és algo que necessita molta preparació, el saber el que vas a trobar-te. Parlava amb un amic, no? I li contava que és més el preparar-te, el imaginar-te què vas a trobar-te, com vas a trobar-te o com tal, a veritablement fer les fotos, perquè quan vas no és... però és fàcil fer fotos perquè és sorprenent, no? És com que el trobes una zona devastada, totalment abandonada, i és sorprenent un poquet perquè les fotos, vull que això no, pues ja de la zona ja sorprenen per si, no? És més, jo crec que és molt més el temps que dura la preparació del projecte a després el moment que estàs fent fotos. Quin era el teu objectiu, Borja? Totalment això, és quan vas, quan dius que te vas... Ho dic perquè, clar, anem a veure, han passat més de 30 anys, és una de les zones que, bueno, ha sigut fotografiada, se'ns ha presentat l'abans, el durant, el després, algunes de les conseqüències. Clar, quan un 30 anys després es planteja jo vull fotografiar això, ha de tindre una visió molt clara del que vol. Sí, totalment. Jo crec que estic totalment d'acord amb tu en que és un lloc que ja està sobreexplotat. N'hi ha una sobreexplotació documental sobre aquest lloc brutal. N'hi ha moltíssima gent que ha fet moltíssimes fotos del lloc, però crec que tot, i per lo menys el que estàs veient jo, crec que és tota la gent referint-se a lo mateix, a la radiació, el perill de la radiació, tal. Jo vaig anar a un objectiu totalment diferent a això. Vaig voler reflectir el tema de l'abandono, de com és possible que una zona s'abandone d'aquesta manera. Com és possible que tot això vagi a desaparèixer. Està desapareixent un tros de terra, que pot ser de 30 quilòmetres quadrats com que pot ser de 40, dona igual, però al fi i al cap està desapareixent un lloc. Desapareix, és com si diguem que tota la Safor l'abandonàrem per problema X i deixem que això desaparega, poquet a poquet, que la terra està menjant-se el que és la zona, i això és el que veritablement és el que més em sorprenia i volia reflectir. Apoyar també, em va vindre molt bé conèixer aquesta persona, Raisa, no? La persona que viu allí, que ens va com que em vaig tindre més raó encara, no? de l'abandono. Ella ho va dir, i dir, això està abandonant-se, i és que així anem a morir, quan ens morim les 40 persones que estem així, això quedarà en l'oblit totalment. Això és el que volia reflectir. Això és un dels projectes. Sí. Tu mateix dies allò de no pensava presentar-ho tan pronte, però bueno, en el primer revelat... Exacto, el primer revelat que vaig estar content, la veritat que el resultat va ser satisfactori en les poques setmanes de tornar de Txernòbil, i per això vaig presentar, però no pensava presentar-ho tan I pronte. per què a estos guardons en concret? Pues no soc molt de concursos, no m'agrada presentar-me a molts concursos, i la veritat és que vaig estar pensant-me molt, però crec que bàsicament ara tinc molts projectes acabats, molts projectes fotoperiodístics o documental, diguem-li, estic acabats, i crec que és hora de que puga mostrar-ho, no? I crec que la millor forma, m'ho vaig pensar molt bé, però crec que la millor forma de mostrar-ho és en concursos. I mira, el primer que m'ha presentat internacional, la veritat és que ja aquestes fotos està veient molta gent, i això és el que volia aconseguir. Hem parlat de Raixa. Si Txernòbil està fotografiat, ni te cuento Nazaret en Setmana Santa. Exacto. Totalment, és per la raó del món. Ho dic perquè a voltes, en aquestes coses que són tan recurrents, uno té una visió que ningú no ha mostrat fins al moment. No sé si és que tenies una visió diferent o si era simplement allò de encara que ho hagin fet és un acte tan plàstic que necessite plasmar-ho. Sí, jo crec que sí. I més, m'interessa moltíssim més que bueno, la gent, els fotògrafs que sempre que, bueno, és un acte que està pleníssim de fotògrafs, però tots com que tenen fan fotos de l'acte en si, tal, sempre estan fent-lo, i jo intento buscar un altre punt de vista, no? Entonces, jo ja no vaig a l'acte, no m'importa el que és l'acte, m'importa, per exemple, la preparació. Me'n vaig 2 hores antes, estic veient com es pinten, com es preparen. Aquests moments són, per mi, moltíssim més interessants que el que és després algo que ja han vist tots i que ho veiem cada any i està repetit, encara que és molt xulo. La veritat que l'acte és molt xulo. Però m'interessa molt més el que la gent a priori no s'interessa directament. Entonces, per això, vaig 2 hores antes i després em quede també al després, a veure què passa després de l'acte, com baixen, i totes aquestes cosetes, tots aquests detalls, jo crec que el que fan al final és que el teu projecte sigui un poc diferent o diste un poquet de lo que fan tots.
contamos què representen cadascuna de les imatges, perquè, clar, estem parlant-ho i me n'acabé d'adonar que els nostres oients a Raixa no la coneixen. Claro. I encara que la Setmana Santa en Nazaret sí que la coneixen, doncs no saben què és el que has retratat. Sí, no sé si a voltes no és més complicat explicar una foto que fer-la, però bueno, jo crec que sí, jo crec que soc fotògraf i crec em desenvolupe molt millor en la imatge que en la paraula, i sí, explicar una imatge és difícil, però bueno, al fi i al cap vaig elegir pel SIPA, pels Photography Awards estos, el demanaven 5 fotos, pues vaig tenir que comprimir la història i fer una història en 5 fotos. Els dos projectes tenen 5 fotos en les que pues, tant Raixa pues, representa un poquet el tema de Chernobyl, presenta un poquet la vida, el dia a dia d'esta dona. No s'imagineu que és un dia espectacular, sinó simplement ix fora de casa. És un dia normal. Un dia, vamos, totalment, i els 365 dies de l'any són pràcticament iguals, o sea, no té, però és la seva pau, és el que vol ella. Esta dona era la vigilant d'una església ortodoxa que n'hi havia enfront de sa casa, i és curiós perquè era la vigilant de l'església d'una església que no va ningú, que està ella soles. Però ella lo bo i la història, lo xulo que era ser conèixer-la és perquè creu que saps d'eixa església són les que van salvar a ella de morir en el desastre de Chernobyl. Entonces, esta dona és devota màxim de tots els sants que n'hi ha en la iglesia ortodoxa i creu que la seva missió i la seva vida és vigilar-los i tindré que estar ahí pendent de que no es passi res. Entonces vaig intentar retratar el seu dia a dia en això, en la iglesia, en sa casa i tal. I en Nazaret, no res, ja vos dic, com he fet, les 5 fotos han sigut un poquet el previ a lo que és l'acte, i en l'acte sí, pues, un poquet m'ha agradat retratar lo que és l'ambient, sobretot com s'ambienta aquest acte també molt, tot perquè és algo molt particular en aquesta zona, entonces, en lo que és Nazaret. Entonces, m'encantava poder retratar l'ambient i sobretot els previs de l'acte, per això crec que s'ha quedat un poc diferent a lo que... Què suposen els premis internacionals en un fotògraf com a Borja Vargas? Pues la veritat que una alegria. Jo estic molt content, sobretot per ser els primers i perquè crec que s'ha obert ara una nova etapa, a lo millor en la meva carrera professional, en la que vaig apostar ara vaig a seguir. O sea, estos sí són els primers que em presente, els primers que he tingut un guardó, però m'ha obert la porta que vaig a seguir fent. Vaig a seguir presentant-me i ara, pues, poquet a poquet anar escalant. Pues ara, si són els que vaig a intentar ara els següents prèmits en importància, pues, presentar-me també en altres projectes. I a més això, compaginar-lo amb la quotidianitat d'un fotògraf professional, no? Sí, evidentment. Avui en dia, qui coneix la fotografia de fotoperiodisme i coneix la fotografia documental sap que és molt difícil viure d'això. Quasi és devoció. Els fotògrafs que intentem viure de fotoperiodisme és quasi, és molt difícil, i més en projectes com els nostres. I tens que sempre tens que alternar-ho en altre tipus de fotografia més comercial. Uno s'ha de finançar d'alguna manera. Segur, sempre. Una cosa sustenta l'altra, sempre. És així. Borja Vargas, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. Molt d'èxit. I, bueno, mentre veiem aquests treballs internacionals, continuarem gaudint també de les teves fotografies més casolanes. Exacte. D'ací a casa, que també les vegem. Gràcies i molt d'èxit. Moltes gràcies a vosaltres.